quina puta mandra, mira, mira. Tot ple de licreros per aquí. Uite això, uite això. Bellota, bellota. Uite, tot ple de licreros. Què collons fem aquí? Però, o sigui... Però l'estem liant molt fort avui, eh? Uite. Tu! Que tot això està ple de licreros, tio. Què collons estem fent aquí? No sé, ens han enganyat. Oh. Però molt, eh? Uite, tu, a mi on mal. Ens han vist la paraula flow a la inscripció i heu vingut cap aquí a apuntar, no? A veure, la Laura, eh? Tu també vas de licrera? Me cago en Déu, tu. Quines màquines. Bon dia! Quines màquines. Què, noi? Uf. Estàs preparat, bueno, o no? Anem a fer... Ets un rival, abans. El Simón Flow Race, tu. A veure si hi ha coses ben parits, perquè les pujades seran mortals. Sí, eh? Què vols dir? Som-hi, doncs, tio. Amb cinta blanca i vermella, guix a terra, voluntaris en els creuaments perillosos. Ja estan marcades els llocs on són complicats. Atenció, atenció, que hi ha un petit detall que on passareu curta i llarga. Quan passeu per davant, quan hagueu passat l'avituallament, al cap de poc passareu per davant d'una torre. Prop d'allà hi ha un petit baixador on potser els de la curta haureu de posar peu a terra. Simplement és sentit comú. Els de més llocs perillosos estan senyalitzats. Va, Javi! Va, Campito s'escapa! Campito s'escapa, boig! Ui, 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 ui! A lo loco! Què són aquests? Va, Javi, que Pinto s'escapa. Tu ja no vergues, aquesta gent. Tu, Javi, que ja vaig amb tot posat, eh? Hòstia, quina rasca, tio. Pinto'l. Boig. Feia molt de dies que no pedalava tan ràpid, tu. Tinc el puto nas que em cau a trossos, tio. Esquerra. Tinc els dits de les mans i el nas, tio, congeladíssims. Què collons estem fent aquí, Santi? Aquí, a veure, que ens han preparat aquesta cosa. Berni, què fas aquí darrere? Fem ara molt ràpid. Ha sortit les balles bones, tio. On te vas amb una forca de 38? Boig. Això és horrible, eh? Sortir així amb aquest fred. Estem sonats. Jo els he dit, anem a fer grupeta. I surten aquí i em porten amb els ganxos, cabrons. Mira, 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 que ja ve el bo aquí. Que ja ve el bo. Jo vaig bloquejat encara, eh? Va, Santi, que me'n fas tap! Ojo, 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 que ja es paren! Va, Santi, va, Santi! Hola, no! Tio! Javi, què fas? Ens estàs carregant tap, tio! No, mare, que em va parir! Però, es paren per això, en sèrio? Però per què es paren aquí? No ho entenc. Què passa aquí? Què passa aquí? Ho fa per tu, per no caiguis. Què passa aquí? Que no sé per què s'han parat.
Javi, llàstima que el gas ens hagi acabat a la neutralitzada, eh? Vete aquí, deixa't anar. Yeah, boy! Pues no os freneu, ahora que agafeu una mica de ritme. Dile a en Javi, ¡Javi, gas! ¡Ojo! ¿Ya se ha acabado? Sí, ahora ve, ve pujada, noi. Se ha acabado ya. ¡Venga, voy! ¡Vamos! Está chulo que está ahí. Tu és molt ratonero, això, sembla caçar. Va, Javi, digue-li a l'Armínia que no ens faci tap. Collons, tu. Joder, ja veus. I això que estava sentat, eh? La mare que em va parir. Ui! Quin flow! Flow! Què passa aquí? Oh, flow! Ei, escola, escola! Vinga, jo vinc amb l'Armínia, deixeu-vos de tonteries. Sí? Què tal, trempada? Bé. Tot bé? I tant. Ai! Aquí, a patir, amb la rígida. Deixa'm-ho tirar la sabata d'aquí, amb els pal·liats. Cuidado, això puja, eh? Al Ramon! Piti, collet, d'aquí! Ja ho tenim, això. Em sembla que em vin tant de pitjors, eh? Està en un tall de polvorí al revés, eh? Ja... Bueno, si és el tall de sota, encara. Però mig m'ha dit aquella un poc clau. Uf, ja haurem d'apretar la bici, doncs. Sí, m'ha dit que sí, eh? No sé si... Ja ho estic fent. Clar. Què penses? Sí. Clar que sí. Sense manies, tu! Mentre no vagi amb elèctrica... Ja t'acaba vinguent. Calla, calla. Encara crec que la setmana passada, eh? Ei! És un trencacames fort, això, eh?
Hem parit de collons. Això no seria millor fer-ho a l'inrevés? Javi? Em penso que té més flow a l'inrevés, això, eh? Segur que no fa a l'inrevés. Segur. Segur que algú ha carregat el track al revés. Deu haver sigut un furti. Segur. Ha sortit endavant un furti i el greu. Hòstia, imagina't. Quins cracs. Què dius, que acabem de pujar més, boig? Sí, foli! Oh, que m'agun Déu, tu! Ara provarà el pinyó groc, que ve aquí dalt. Hòstia! Arrati que porti, no perdem! Ara, des que surti que porto! Que talles ben parit, eh? Ah, som-hi. Mira la retallada, tio. Has vist o no? Eh, home, feliç. Tanta feina, papai. Eh, què ha passat aquí? Aquí. Tot bé? Ah. Ei! Tranquila, tranquila. Yeah. I com s'enganxa això. Yeah. Passo per l'esquerra. Esquerra. Que ataquen! Que idea. Mira, 46, era, eh? Papito! Fa-li un hachasso! Merci! Ara, no vas aquí! Yeah.
Hay un gripillo guapo hoy, ¿eh? Papito, obre l'aixeta. Casi tengo la roda, tío. Bueno, así que se ha acabado la TCU. Hostia, un otro cop, tío. Ya te dije. Hostia santa, tú. ¿Dónde te surt aquest? L'hem vist tres cops en mig quilòmetre. Bueno, Dani, tranquil, que tornem a la realitat. Què fas, Quim? Se m'ha aixafat la tija, m'ha quedat a baix. Hòstia! Això és el circuit, eh? Sí. Hem dit que faríem grupeta, eh? Que aquesta gent, tio, comencen a fotre-li gas. Ja l'he vist. Què vols dir? Jo anava darrere d'en Javi. Després en Javi s'ha cansat. Tu calla, que heu sortit a fer. Cabrón, si jo sortit. Bueno, però si l'únic moment que podíem seguir... Però si l'únic moment que podíem seguir el ritme de davant era la neutralitzada, tio, però hem aprofitat. Així ens hem sentit importants un rato. Que anàvem al ritme dels bons. Hòstia. Ojot. Ojot. Me cago en Déu. Tira molt! Vinga! La sang de Déu. Vols dir que és bo per la salut, això? Doncs va. Bueno, n'ha d'haver un mig mini baixador. Què vols que hi hagi? Guapo, eh? Que guapo, tio! Ja voy! Com mola! Que guapo aquest tall, eh? Ara pujarem pel go-go al revés. Em penso. Bueno, ara almenys et tinc a darrere i ja no estiraràs, cabrón. Estem fent Argimon al revés, tu. La mare que em va parir. Què ens ho havia de dir, eh? Què faríem, això? Amb les bicis d'enduro. Amb les bicis d'enduro. Estem fent el polvorí a l'inrevés. Com aquell que és boig. La mare de Déu.
Sí, sí. Sí. Ara resulta que va tan afogada que no pot ni demanar pas i ens hem d'apartar. Au, toca't els collons. Va, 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 va. Hòstia! Hòstia, m'he despistat aquí. Aquí m'he despistat fort, eh? Pas, pas, pas. Pas. Vinga. Pas. Pas, pas. L'he passat. Pas. No, no és pas de passar, eh, tio. Un passet, un altre passet. Perquè les cames tirin, saps? Tu, esteu molt motivats, eh, pujar per aquí en bici? Tu, el dinar que hi ha un entrecot o algo, no? Sí. Joder, aquí donant-ho tot. Això baixant no es veu tan estret, no? Jo què sé. Ah, vale. És aquest tall. Oh my god. Això és que no estava fort. Val que es pot. Val que pot? Ah, sí. Tu saps que aquesta nit era de marina. És que per allà... Eh? Eh? Ah, sí? Oh! Hòstia! Bé, ens ho hem fet, eh? El gran de pista, tio! Olé! Hòstia! Qui porta una bomba d'oxigen? Oh, Déu-n'hi-do! Aquí el missis d'enduro, eh, nano? Ojo, eh? Boy! Ui! Falta taco avui! Ai, l'any, molt bé, sí senyor, veig que te'n recordes.
Això sí que mola. Vas aquí! Vas! Quin flow que té l'Armínia! Mira, mira, mira! No m'ha collit pas el bidó! Què ha passat? M'ha fet el bidó, tio! Hòstia, no sabia que era teu! Jo no l'he pas vist! Aquest tall és espectacular, eh? Què passa? Ens han tallat el flow. Hòstia puta! Ens han tallat el flow, company! Ei! T'has de deixar anar. Bé, bé, bé. Aquest últim tall no l'havia baixat mai tan a poc, tu. Que guapo, tio. Aquest tall és brutal. I en Pinto, que s'ha deixat el vídeo por ahí. Jo l'he vist, però sentit el vídeo. Estava gaire lluny o què? No. Ah. Mogo, un tio parat a dalt, que s'ha partit, estava dintre les bardisses. I dic, tot bé? Si m'importa per deixar-vos passar. Mira, flipa el tio, que guapo que és aquest tall. És que és la crema, aquest tall. No. No. Però bueno, bé, bé, bé. Ja, nosaltres hem arribat aquí que ens estava fent tap, però molt bé. Molt bé. Però he tocat dues soques amb el pedal, tio. Bueno, això està aquí al planer. Sí, ves mirant els forats, tu. A veure si t'acarràs a dintre, boig. No em sembla, però aquí hi ha molt curadot, eh? Ja, ja. Que guapo, eh? Hòstia puta, cabron. Boy.
Llarga, llarga, boig! Ara estem fent el tros aquell una mica planer del cangur. Però al revés, clar. Sí, al principi. Sí, tio. Que aquest tall, quan fem mal cangur de veritat, pica cap amunt i és horrible de pedalar. Fet al revés encara, mira. Però aquí ja pugem, eh? Hòstia, saps que aquesta casa no l'havia vista mai, tio? Hòstia puta! No! Mari, què has esmorzat, tio? Ah! Ja no he pogut més aquí. Així no ens obliga. Falten cames, tio. Ah, m'ha dit si es passa per aquí, per aquí. Clar, per dalt. Sí. Cangur. Cangur.